I també tindrem secció de fotografia, avui amb Biel Perelló, un fotògraf, sobretot de natura. Començam d'estiu. Biel Perelló, bon vespre. Bon vespre. Com estàs? Molt bé. Encetam aquí la secció de fotografia d'avui. No ets fotògraf professional, no te dediques en això, no és la teva professió, ets geògraf, però fas feina com a tècnic d'espais de natura balear al Parc de l'Albufera, i això se nota molt en l'extensa, diríem, feina fotogràfica que tens perquè fotografies, sobretot, natura, no? Bueno, principalment natura, perquè és el que m'agrada més. Des de petit he anat darrere mon pare, fa 20 anys, 22, que estic a l'Albufera, i vulguis o no, t'impregna tanta natura i m'ha dit sí a la fotografia de natura. Faig qualque retrat, o també persones, de tant en tant, però sobretot fotografia de natura. Per tu la fotografia és un estil de vida? I t'ho deman per una cosa en concret, perquè visitant el teu blog he llegit una cita de Henri Cartier-Bresson que diu: per a mi la fotografia és situar el cap, el cor i els ulls en la mateixa línia visual, és un estil de vida. I una miqueta te la fas teva, també, no? Bueno, la faig meva, no, res més lluny que... Te l'apliques a tu mateix, a la teva forma de veure la fotografia. Jo, aquesta frase, quan la vaig trobar, Cartier-Bresson ja és mort, 2004, si no vaig equivocat, ara ho deia de memòria. M'ha encantat aquesta frase, sobretot el que diu enfocar tota la teva trajectòria i fer de la fotografia un estil de vida. Què vol dir això per jo? Pots pensar un poc exagerat, però és la manera de veure o entendre la natura a través de la fotografia. Conèixer-la, per una banda, fer divulgació amb ella i a la vegada donar possibilitats a la gent per respectar-la. És una manera de fer dins la teva vida. Fas fotos de natura en general, però dins tot això, que és molt ampli, què és allò que més t'interessa, que més t'atreu? La meva passió inicial per la fotografia de natura és la fotografia submarina. M'apassiona, m'encanta, des de molt jove estic de ball l'aigua i de fet vaig començar fotografia de natura amb fotografia submarina. Després he anat fent canvis, però si t'hagués de dir una cosa seria aquesta, fotografia de ball l'aigua. Són aquestes fotos que estan veient en aquests moments. Això és el que tenim al nostre fons marí? Tenim aquestes i moltes més coses. Passa que el fons marí de les illes està malmès, no està el bé que hauria d'estar, extensiu a tota la Mediterrània, i de cada vegada costa més trobar racons. Per sort, a les Balears tenim racons molt macos, de lo millor de la Mediterrània, i és fàcil fer fotografia submarina, però també a la vegada complexa i de molt de temps. Què pretens expressar amb aquest tipus de fotografia de natura en general? Perquè més enllà de mostrar la nostra natura, no sé si hi ha alguna cosa més que vulguis dir a través de les imatges que retrates en la teva càmera. Per suposat, la fotografia és una cosa molt íntima. Tu te'n vols dur imatges de natura a casa teva i per compartir a diferents nivells amb els amics, amb la gent. Jo això m'agrada, però també m'agrada divulgar. O sigui, fer la divulgació de la natura i la fotografia tot junt m'obsessiona des de fa molt de temps. Per això, veuràs, això t'has comentat, el fotoblog i altres cosetes que hem fet des d'una associació de fotògrafs que tenim a l'efecte. I divulgar amb imatges crec que és una manera que la gent pugui conèixer i estimar més els valors que moltes vegades passen desapercebuts per llunyans o per desconeguts. I crec que divulgar amb fotografia és molt interessant. I després també hi hauria la part de fotodenúncia, que moltes vegades això, la denúncia, també s'utilitza o també se fa a través de la fotografia, no? També, jo crec que la fotografia de denúncia sí que serveix sobretot per fer moure a les persones. Quan dic les persones me refereix també més a les institucions, governants, gent que té poder per fer canvis en com se gestiona, com se maneja els valors naturals o els espais naturals de les nostres illes, i crec que la fotografia és un mitjà per aconseguir que la gent se'n doni compte del que està passant, i sí que ho faig servir moltes vegades també. Anem a parlar d'un altre tipus de fotografia que fas tu també, que és les fotografies a les aus, als ocells. No ets ornitòleg, però, clar, fent feina a l'Albufera des de fa quants anys?
Fa 22. Fa 22 anys fas feina a l'Albufera, tot i no ser ornitòleg, dic jo que alguna cosa del comportament de les aus hauràs après, no? Bueno, les aus m'encanten i és possiblement un dels hàndicaps que tens, fer bones fotografies de les aus. Per dues coses. Una, necessites molt de temps, molta paciència i després uns equips que són xars i a vegades costa, fa peresa comprar-los. Però així tot, amb amics que en saben molt més que jo, de fotografia d'ocells, i amb amics i companys de feina que identifiquen bé les aus i després de tant d'anys d'estar de ells, amb aquesta imbricació, arribes a aprendre qualque cosa. M'agraden sobretot les aus de zones humides, les aus de rapinyaires, però m'hi ha molta feina per fer fotografia d'aus encara. Dius que requereix molt de temps i molta paciència fotografiar aus. M'imagino, estar allà esperant que facin alguna cosa, no? Com és fotografiar ocells? Que és allò més complicat? Bueno, fotografiar ocells, la paciència possiblement seria la paraula que ho definiria més, acompanyada d'ajuda tècnica. Avui en dia hi ha autèntiques meravelles de la tècnica que t'ajuden per fer aquesta fotografia. Però la paciència ha d'anar acompanyada amb el coneixement de la natura. Tu has de primer de determinar quin dia hi vas, quines hores hi vas i quin temps t'hi passaràs. Has de fer, o hauries de fer, bastant de dies, hores, d'observació d'aquesta espècie, d'aquest ocell, quin comportament té, on va, com respon, on s'atura, si menja, no menja, quan se'n va a dormir, quan s'aixeca. I quan coneixes això, tu pots planificar una dieta, i aquesta dieta potser és 5, 6, 8, a vegades hores per fer molt poquetes fotos bones. Poquetes. Però això sí que està clar, no? Que per fer bones fotografies de natura s'ha de conèixer bé la natura. Exactament, és indispensable. O sigui, és el mateix que en moltes altres disciplines. No t'hi pots tirar de sobte i ser ja un fotògraf de natura. O sigui, el fotògraf de natura va associat a un coneixement de natura, a molts anys de trepitjar la nostra terra, molts anys de conèixer diferents ecosistemes, fer feina en bibliografia, fer feina amb gent que en sap més que tu per identificar les espècies. És tot un procés llarg. Veiem, ens has enviat també un recull de fotos d'insectes. Aprofitarem aquestes fotos per parlar de quins són els teus escenaris preferits per fer aquest tipus, per exemple, de fotografies, d'aquests insectes. Bueno, el món de la macrofotografia és sorprenent. És una cosa, com t'ho diria, crec que m'entendràs si t'he dit que jo he estat malalt, uns mesos, he estat en quarantena fotogràfica i l'únic que he fet ha estat fotografies dins el jardí de casa nostra. I només allà ja hi pots trobar de tot. Treia la cadira, treia el trípode i dins allà coses que ni t'esperes. No t'ho esperaves i fins i tot he trobat un endemisme, he trobat coses que a vegades sortint no els te trobes. Si ja en una pella trobes un cotxet i és un món desconegut que l'has de treballar molt perquè és una fotografia d'un món petit, du molta feina, però és gratificant perquè té sorpreses una darrere l'altra. Moltes vegades sembla una composició, com a feta aposta, com aquell insecte posat a posta damunt aquella fulla per fer aquella fotografia, però això en cap cas és així, no? De fet, està prohibit. Bueno, està prohibit. Fotògraf de natura... O no s'hauria de fer. No s'ha de fer, no, ja t'ho he dit, està prohibit, t'ho puc explicar. Fotògraf de natura tenim un codi ètic que estan associats a l'Associació de Fotògrafs de Natura de les Illes Balears. El primer que vam fer va establir un codi ètic que sobretot va preservar la natura, els éssers vius i sobretot també una ètica fotogràfica. I en principi no has de fer mai això que has comentat de posar un animal damunt d'un full, no se fa. A vegades no queda més remei si fas una fotografia científica, que ho pots fer. A vegades trobes un animal mort i el retrates. O a vegades prepares un herbari i fas feina amb plantes que has retallat i has fet un herbari, coses molt puntuals. Però aquestes imatges que hem vistes ara no n'hi ha cap de composta. Totes són esperar i cercar el moment adequat, l'angle adequat, la inclinació adequada i fer la fotografia. Fruit de la natura, en si. Tenim més fotografies teves, tenim fotos de bolets, per exemple, i veient-les també un se demana si és que semblen coses que aquí a Mallorca
o on se demana. Això se troba a Mallorca, per exemple, les fotos de bolets que ens has enviat, moltes criden l'atenció, no?, per la seva originalitat, però això també se troba aquí. Sí, no està tan lluny. Associaríem a dins la macrofotografia un món dels bolets, que també és un component de fer foto de prop molt especial. Vol dir que quan te'l veu de lluny, t'apareix un bolet que està allà, però quan t'hi atraques comprens la complexitat d'aquests organismes vius, les seves estructures, les seves rues, els seus forats, les seves textures. Les fotografies aquestes que veiem són fetes de molt a prop. Totes són fetes a Mallorca. La major part d'elles a dins la zona de la part nord de Mallorca. Són aproximacions a vegades de 2, 3, 4 centímetres i te sorprèn aquest món, i el món de bolets és especialment divers, també. També cada vegada que surts a fotografiar bolets és un dia de sorpreses, no? Sí, sorpreses i vegades te trobes que han fet mal. I això que comentaves abans també. Un tema és que la gent va cercar bolets comestibles i que no són comestibles, que a nosaltres, que fem fotos molt interessen tots, els trobes espanyats, i això és una altra cosa que no s'hauria de fer. O sigui, si hi ha un bolet que no l'has d'agafar, no el llafis, deixa'l, no li peguis una cosa o l'espanyis. Imagino que fer fotos, això que dèiem, per exemple, els bolets, deu ser molt diferent de fer aquestes fotos que dèiem a insectes, a aus, i també deu ser molt distint de fer fotos a paisatges, a núvols. També dediques part de la teva feina fotogràfica a fotografiar això, paisatges, núvols... Sí, la fotografia de paisatge m'atreu especialment. Possiblement si... Després de la submarina. Si hagués de fer una escala seria submarina, macrofotografia i després paisatges. Perquè retratar paisatges és complicat. També requereix de matinada, requereix fer feina tard. Ara també requereix caminar, pujar muntanyes, això necessites temps i esforç. Tècnicament és més fàcil que la fotografia de natura o que la macrofotografia, però a nivell de dedicació possiblement és més complexa. I treure resultats bons en paisatge també depèn de moltes hores i tens molt de fracassos, perquè depèn de la meteorologia, principalment. Cada apartat, cada tècnica de la fotografia de natura té la seva complexitat i la seva dinàmica pròpia. I les seves complicacions, també, que no és tot anar allà i... No, de cap manera. Parlàvem, en començar, Biel, esmentàvem el teu blog, i el teu blog, el teu fotoblog, ha guanyat el Premi Web 2010 a la categoria de Medi Ambient. I jo, que avui l'he visitat, he de dir que és una cosa, però molt completa, no m'estranya, d'aquest premi, no? Satisfet d'aquest reconeixement? Sorprès, és a dir, aquesta edició va ser una edició bastant complexa perquè hi va participar molta gent, molt de pàgines web, molt de blogs. Va començar amb un procés de votacions populars que se va iniciar durant tot l'any 2009. Jo m'ho van animar a presentar, perquè el meu fotoblog és, si l'has vist, senzillet, i intent fer dues coses. Divulgar, denunciar i acompanyar aquestes dues coses amb una imatge de natura sempre, que és possible, clar, que ja d'entrada va acompanyada d'una imatge. I me va sorprendre aquest premi per lo inesperat, perquè hi havia pàgines o blogs que havien gestat molt de dobbers, havien estat molt de temps i eren més complexes i van quedar per darrere. De totes formes, no som de concursos, ni premis, ni coses d'aquestes, és de lo poc que tens. Però ja ho veus? Però sí, m'ho va satisfer perquè era una coseta que feia molt d'any que me rondava, la vaig dur a terme, i després que te donin aquesta gratificació, sobretot simpàtica, vaig trobar que era i agradosa, m'ha deixat molt bé, sí. Clar que sí. Biel, idò, parlant d'aquest premi, el teu fotoblog, ens acomiadam per avui. Moltes gràcies per haver estat avui amb nosaltres, per haver-nos apropat totes aquestes fotografies i sobretot també per haver-nos explicat tota la feina que duen darrere, que moltes vegades un veu la foto però no pensa en tot allò que hi ha darrere, que és molta la feina també. Moltes gràcies, Biel, molta sort i fins una altra. Gràcies a vosaltres. Bona nit. Bona nit. Emma.